Continua la recuperació del comerç, però un 25% dels establiments no millora i continua disminuint vendes. És la conclusió de l'enquesta feta per l'ESCODI, l'Escola Universitària de Comerç, sobre l'estat de salut general del sector a Catalunya. Alumnes de la Universitat Autònoma proposen 58 projectes pels barris de Terrassa. Ho fan a través d'un màster de geografia amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. El consistori ha facilitat als alumnes les bases estadístiques i cartogràfiques per poder fer una diagnosi fiable de la situació en aquest màster que porta com a títol Terrassa 2050, envelliment i canvi climàtic. Alumnes del Sagrat Cor, de l'Escola Pia de Terrassa i d'altres centres commemoren el Dia Escolar de la No-Violència i la Pau, coincidint amb l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Es propugna una educació en favor de la concòrdia i per la tolerància, la solidaritat i el respecte als drets humans. Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. Continua la recuperació del comerç, però un 25% dels establiments no millora. Per tercer any consecutiu, el 75% de les empreses han incrementat o mantingut vendes. L'estudi posa de manifest que durant l'any passat hi va haver més vendes i més obertures, però amb menys marges. Continua la recuperació del comerç, però un 25% dels establiments no millora i continua disminuint vendes. És la conclusió de l'enquesta feta per l'ESCODI, l'Escola Universitària de Comerç, sobre l'estat de salut general del sector a Catalunya el 2016. Per tercer any consecutiu, el 75% de les empreses han incrementat o mantingut vendes i beneficis. Aquesta dada es considera molt positiva perquè consolida la millora. L'estudi posa de manifest que durant l'any passat hi va haver més vendes i més obertures, però amb menys marges comercials. També es destaca que la celebració del Black Friday ha modificat els hàbits de compra i ha avançat la campanya de Nadal. I pel que fa a les rebaixes d'hivern, s'ha detectat una millora dels ànims dels clients. El document posa de manifest que el 41% dels comerços, que habitualment fa rebaixes, les va començar abans de Reis. Altres evidències de la recuperació de les vendes fan referència a la contractació de venedors. Segons l'informe de l'ESCODI, un 84% de les empreses havia contractat personal en els darrers 12 mesos i el 20% ho havia fet més de 5 vegades. En canvi, en aquelles botigues que continuen disminuint les vendes, les causes passen per dificultats estructurals, bé sigui pel model de negoci o per la ubicació dels establiments comercials. Canviant de tema, l'Ajuntament de Terrassa està informant aquests dies del calendari i també de les bonificacions i exempcions tributàries per enguany. En concret, es faran arribar 121.000 calendaris fiscals als domicilis de les persones contribuents. L'Ajuntament està fent arribar als domicilis la informació del calendari fiscal d'aquest 2017, amb totes les bonificacions a les que els ciutadans es poden acollir. Les exempcions poden ser capacitat econòmica, de caràcter social, per bon comportament ambiental i per al foment de l'activitat econòmica. Per aquest any s'ha aprovat un escalat per capacitat econòmica que contempla bonificacions des del 25% fins al 90% en les següents ordenances: plusvàlua, l'IBI, les taxes sobre la gestió de residus, centres docents de titularitat municipal, instal·lacions esportives, animals de companyia, horts municipals i cementiri, entre altres. Les bonificacions a famílies nombroses també segueixen un escalat per ingressos, amb trams segons el nombre de fills i amb bonificacions de fins al 90%. L'any passat l'Ajuntament va donar ajuts al pagament de l'IBI i bonificacions fiscals per un import de més de 4 milions d'euros, una xifra rècord que iguala a la del 2014. El calendari fiscal i totes les bonificacions existents es poden consultar a la seu electrònica, trucant al 010 i presencialment a les oficines d'atenció ciutadana. Alumnes de la Universitat Autònoma de Barcelona proposen 58 projectes pels barris de Terrassa. Ho fan a través d'un màster de geografia amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. El consistori ha facilitat als alumnes les bases estadístiques i cartogràfiques per poder fer una diagnosi fiable de la situació. Terrassa 2050, envelliment i canvi climàtic. És un màster de geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona i recolzat per l'Ajuntament de Terrassa per incentivar l'estudi de la ciutat des de l'àmbit geogràfic, poblacional i urbanístic. Nosaltres pensem en una Terrassa del futur, en concret en un horitzó del 2050, amb dues
coses que sabem del cert. Una, el canvi climàtic, no? Que tots els estudis ens estan indicant doncs, aquesta situació de canvi climàtic, i una altra és amb un envelliment general de la població mundial. Amb aquests dos elements, no? De canvi climàtic i envelliment de la població, es tractava de fer un exercici de pensar quins possibles escenaris es donarien en indrets concrets a la ciutat de Terrassa. Aquest dilluns a la Masia Freixa una representació dels 36 alumnes de 7 països que en els darrers 4 mesos han treballat aquest màster han presentat 23 propostes en 58 projectes de tots els districtes de la ciutat. Treball, si voleu, de dinamització social en els barris. I aquí els estudiants doncs, han proposat casals, no? Centres creatius de diversos tipus, no? Des de, aprofitant moltes vegades la mateixa diguem, arrel de cada barri. No? La voluntat de recuperar un espai públic per a la ciutadania, un espai públic que faciliti la mobilitat d'aquesta població envellida, que li doni autonomia, que li permeti fer un dia a dia autònom i saludable. L'Ajuntament va signar un conveni amb el Departament de Geografia de la Universitat, impulsor del màster, per facilitar l'execució d'aquests treballs d'investigació. L'Ajuntament ha facilitat als alumnes les bases estadístiques i cartogràfiques per poder fer una diagnosi fiable de la situació dels barris. També han comptat amb la col·laboració dels tècnics municipals. Més coses. El programa Activa el Més 60 proposa 7 nous cicles i activitats en l'edició d'enguany. El 13 de febrer arrenca la primera de les 39 propostes. L'augment de l'oferta s'emmarca en el projecte Terrassa, ciutat amiga de les persones grans. Proposar una àmplia i variada oferta d'activitats culturals, relacionals i saludables adreçades a la gent gran. Aquest és l'objectiu de la nova edició del programa Activa el Més 60. El calendari d'actes comença el 13 de febrer i inclou un total de 39 activitats. Destaquen, però, les 7 noves propostes relacionades majoritàriament amb la cultura i la promoció de l'esport. Aquest increment de l'oferta s'emmarca en el conjunt d'accions desenvolupades per l'Ajuntament en el marc del projecte Terrassa, ciutat amiga de les persones grans i dona resposta a les diferents peticions dels usuaris de les darreres edicions. Les novetats són visites al consistori, cursets per millorar l'autonomia i la seguretat en els desplaçaments per la ciutat, entrada gratuïta als assajos de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, tallers organitzats per l'entitat El Llibre de la Vida, activitats físiques de diversos tipus i visites guiades a exposicions. A més de les novetats, el programa recull les activitats que més èxit han tingut en anys anteriors. Així, el 2016, un total de 2.335 persones majors de 60 anys hi van participar. El programa es distribuirà pels diferents equipaments municipals en forma de fulletó i també es pot consultar al web municipal. Cada 30 de gener es commemora a diverses escoles la mort de Mahatma Gandhi amb el Dia de la No Violència i la Pau. Nosaltres hem anat a l'Escola Sagrat Cor i hem vist com els alumnes de totes les etapes educatives han treballat aquest tema durant 2 setmanes. 1.325 nens i nenes alumnes de l'Escola Sagrat Cor han commemorat aquest dilluns al migdia el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, conegut també pel seu acrònim DENIP. Totes les etapes educatives des de P3 a segon de batxillerat han treballat el tema durant més de 2 setmanes de forma transversal i ocupant totes les assignatures. Així, segons el nivell, cada classe ha fet un mural sobre diferents aspectes. Els maltractaments, els nens soldats, el racisme o l'homofòbia, per exemple. Després, cada mural s'ha convertit en una part de la paraula pau que han escrit en lletres gegants al pati del centre. És el primer any que fem un acte
tots junts, que és el que realment ens feia il·lusió, reunir-nos totes les etapes per col·laborar i cooperar en un dia tan significatiu com avui. Però nosaltres sempre ens hem unit al DENIP. El que passa és que al ser tres edificis diferents, tres etapes diferents, sempre ho fèiem doncs, amb l'etapa que ens tocava. Al llarg de tot l'any, l'escola té com a valor la pau, entre d'altres, la solidaritat, la tolerància, el respecte. El 30 de gener es commemora a totes les escoles el Dia de la Pau, perquè és l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Es propugna una educació permanent en favor de la concòrdia i per la tolerància, la solidaritat i el respecte als drets humans. L'alumnat i professors del centre han cantat We are the world, som el món, com a cloenda de l'activitat. Els alumnes i professors de l'Escola Pia de Terrassa també han celebrat aquest dilluns el Dia Escolar de la No Violència i la Pau al DENIP. La celebració s'ha fet coincidint també amb la mort de Mahatma Gandhi. Els alumnes del centre s'han reunit a partir de 6:45 de la tarda al pati per tal de reflexionar sobre la pau. Els estudiants van deixar la seva empremta a favor de la pau pintant les lletres del DENIP i escrivint missatges de pau. El Dia Escolar de la No Violència i la Pau, fundat l'any 1964, és una iniciativa pionera no estatal, no governamental, no oficial, independent, lliure i voluntària d'educació no violenta i pacificadora. Ja es practica en escoles de tot el món i estan convidats a participar als centres educatius, als educadors i als educants de tots els nivells i de tots els països. Sant Cugat també ha celebrat la Diada de la No Violència, en aquest cas ho ha fet el dia previ, en diumenge. L'activitat ha servit per lloar la figura de l'activista Berta Cáceres i la seva defensa de l'aigua com a bé públic. La figura de l'activista mediambientalista hondurenya Berta Cáceres, assassinada l'any passat després de rebre amenaces per la seva tasca, ha estat la protagonista de la Diada de la No Violència d'enguany. Amb una lectura de textos originals de Cáceres a la plaça Quatre Cantons, la Universitat Internacional de la Pau ha lloat aquest diumenge la seva defensa de l'aigua com a bé públic. En paral·lel, el taller Triangle ha exposat una frontera de rostres a la plaça Magí Bertralot, feta per alumnes de primària de la ciutat per treballar la crisi dels refugiats. El president de la Unipau, Arcadi Oliveres, ha posat en valor la tasca de Cáceres tenint en compte el negoci de l'aigua que hi ha a l'estat espanyol. Pau cal reivindicar-la a tot arreu, a tots els racons del món. I la seva lluita també, aquesta senyora lluitava perquè l'aigua fos pública. A l'estat espanyol el 80% de l'aigua és privat. Pel que fa a la mostra exposada a la plaça de Magí Bertralot, una de les professores del taller Triangle, Eva Navarro, ha destacat la importància de treballar la crisi dels refugiats amb els infants. Els artistes no sempre fan l'art per criticar, a vegades fan per projectar el que volen que sigui, no? Com seria aquesta frontera que nosaltres voldríem. I llavors van dir, home, doncs, una frontera que es pot traspassar, que hi ha gent, que t'acullen, que et toquen. No? La Diada de la No Violència se celebra cada any el cap de setmana més proper, el 30 de gener, perquè és la data commemorativa de l'assassinat de Mahatma Gandhi. No marxem de Sant Cugat. Ha inaugurat la tretzena edició del Bosc Literari de la Serreta, una proposta que combina literatura i senderisme pel bosc d'en Saladrigues. Es tracta d'una proposta consolidada tant entre els santcugatencs com gent de fora del municipi. La 13a edició del Bosc Literari de la Serreta manté l'aposta per la literatura infantil i el suport institucional i del públic. La proposta, impulsada per l'Associació de Veïns del Barri, s'ha presentat aquest diumenge en un acte on hi han assistit una cinquantena de persones. Els organitzadors estan convençuts que és una proposta del tot consolidada tant entre els santcugatencs com fora de la ciutat, però volen seguir ampliant el públic. Les escoles, afortunadament, cada vegada venen més, per això hem anat derivant. Primer teníem faules, teníem coses doncs, més de cultura, diríem, per gent gran, i hem anat derivant doncs, cap a la part infantil perquè les escoles ens visiten i, per tant, creiem que el bosc ha d'estar també enfocat de cara als nanos. En els últims anys, el Bosc Literari ha ampliat la senyalització i les iniciatives per fer créixer el públic que rep la proposta, que compta amb el suport de l'Ajuntament de Sant Cugat i del Parc Natural de la Serra de Collserola. El públic assistit a la presentació era una barreja entre repetidors i novells que han remarcat l'originalitat de la proposta. Molt maca, i penso que cada vegada va guanyant més.
He sentit algo també de que venen col·legis a visitar el bosc, vull dir que ja és una cosa que ha anat molt més de lo que al principi era. Em sembla super original. M'encanta el bosc literari, només el nom m'agrada. M'agrada molt i és, bueno, molt agradable recuperar aquesta part i no deixar-la abandonada, m'agrada molt. A l'acte hi han assistit el president de l'AMD, Josep Puig, el regidor de Demòcrates, Carles Brugueroles, el regidor de la CUP, Procés Constituent, Ramon Piqué, el portaveu de Ciutadans, Aldo Cipriani, i el regidor d'Esquerra Més, Ferran Villasenyor. Avui dimarts s'acaba el mercat d'hivern a tercera divisió i fins a últim moment el Terrassa Futbol Club està fent remodelacions a la seva plantilla. El club agarenc ha fet oficial la baixa del porter Sergi Tienda, que durant tota la temporada ha estat a l'ombra d'Ortega, el titular de la Lliga. Sergi Tienda va arribar al Terrassa Futbol Club aquesta temporada procedent del Sabadell, on va ser el porter de la Copa Catalunya, però va decidir canviar d'aires al disposar de pocs minuts a la segona divisió B. A tercera, el porter garenc tampoc ha disposat d'oportunitats ni amb Toni Rodríguez ni tampoc amb Agustín Vacas. Tot i que no se sap la seva destinació, Sergi Tienda té un acord amb el Cerdanyola. El Terrassa Futbol Club no ha fet oficial quin serà el seu substitut, però el nom que més sona és el d'Uri Vives, que aquesta temporada està defensant els colors de la Unió Esportiva Rubí a la Primera Catalana. I ara us parlem d'hoquei herba, de la Copa del Rei i també de la Reina, que organitza aquest any el Júnior de Sant Cugat, del 17 al 19 de març. Dissabte es va fer el sorteig del quadre de les dues competicions. Destaquen dos plats forts a quarts de final, l'Egara Club de Campo a la competició masculina i el Júnior Egara a la femenina. Dissabte es va sortejar a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba, que es disputaran del 17 al 19 de març al Club Sant Cugatenc, amb motiu del seu centenari. Quatre equips egarencs entraven dins del bombo, Club Egara i Atlètic, en categoria masculina, i Egara i Club Deportiu Terrassa, en femenina. En l'apartat masculí, Egara i l'Atlètic van pel mateix cantó del quadre i es podrien trobar en una hipotètica semifinal, si els ratllats superen el Club de Campo als quarts de final, i els grocs i negres fan el mateix amb el tenis de Santander. Bueno, estamos en el top del hockey español, o sea, cualquier rival que nos hubiéramos encontrado, pues es difícil. Con el Club de Campo somos equipos que ya nos conocemos de hace tiempo y lo afrontamos con ilusión y esperanza, pero fácil desde luego no es. El Polo, vigent campió del torneig, es veurà les cares amb el Barcelona, mentre que els anfitrions ho faran contra el Complutense. A la Copa de la Reina, Egara i Club Deportiu Terrassa van per quadres diferents. Les del Pla del Bonaire tindran com a rival el Júnior als quarts de final, mentre que el conjunt de les Pedritges jugarà contra la Reial Societat. Va ser un partido muy divertido, un partido que podría ser bastante, pues, los dos equipos que se conocen mucho y frenado. Yo, la verdad, de momento no sé qué esperar, pero sé que para los dos conjuntos de les colores va ser molt divertida. Valoro positiu, vull dir, ens hem pogut estalviar de jugar contra algun dels caps de sèrie, que eren els rivals a evitar, i posteriorment, mira, hem acabat amb el grup amb la Real i amb el club i amb el Valdeluz, crec que és un grup difícil, però bueno, tots els partits s'han de jugar, per tant, a un partit hi ha molta feina a fer. Polo, Jolaseta i el derbi madrileny entre el Complutense i el Club de Campo són els altres dos aparellaments de quarts de final. També us expliquem que Roger Pallarols no continua al capdavant de la selecció espanyola masculina sub-21. Tot i que la Federació Espanyola d'Hoquei Herba no ho ha fet oficial encara, s'està buscant substitut per al tècnic agarenc. Pallarols va accedir al càrrec fa 2 anys i tenia una oferta per renovar el seu contracte uns anys més, però ha decidit posar fi a la seva aventura com a seleccionador sub-21 per motius personals. Amb el tècnic terrassenc, l'equip espanyol va acabar 6è al passat campionat del món de la categoria, celebrat el desembre a l'Índia. S'espera que en les properes setmanes s'anunciïn els noms dels dos inquilins de les banquetes sub-21, ja que provisionalment Adrian Lock, seleccionador de l'absoluta, també s'ha fet càrrec de la femenina. Tot i abandonar l'òrbita de la sub-21, Pallarol segueix vinculat al seu club, l'Atlètic Terrassa, treballant amb els equips formatius de l'entitat.
I ara hoquei sobre patins. L'Esfèric s'ha classificat per a la Copa de la Reina, tot i l'última golejada. Les agarenques van perdre per 1-7 amb el Voltregà en el darrer partit de la primera volta. Tot i aquesta ensopegada, van obtenir l'últim bitllet per a la Copa, que es disputarà del 10 al 12 de març a Lloret de Mar. L'Esfèric disputarà per tercer any consecutiu la Copa de la Reina d'Hoquei Patins, tot i que aquest cop s'ha classificat in extremis, ocupant l'última plaça. Dissabte va sortir golejat davant el segon classificat, el Voltregà, que va guanyar còmodament per 1-7 en la seva visita al pavelló de la Maurina. Les agarenques depenien d'elles mateixes per a classificar-se, però la derrota obligava a l'ensopegada d'algun dels seus perseguidors. Al final, els empats del Corcón i Vilanova en aquesta última jornada de la primera volta i la derrota del Cerdanyola han permès a les agarenques ocupar plaça per la Copa, que es disputarà del 10 al 12 de març a Lloret de Mar. El partit contra el Voltregà no va tenir història i en tot moment les osonenques van exhibir el seu potencial, demostrant que ara per ara són superiors a l'Esfèric. Al descans ja guanyaven per 0-3 amb gols de Natasha Lee, Aina Arxe i Nara López. La tònica es va mantenir a la represa. L'Esfèric no va donar sensacions de poder competir contra un Voltregà molt resolutiu en atac i que va aprofitar molt bé les concessions en defensa de les terrassenques. Erika Girardello va aconseguir el gol de l'honor per a un Esfèric que haurà de millorar i molt la seva imatge en aquesta segona volta. Aquests resultats des que hem vingut des de Nadal doncs, ens està costant molt. Ens ha tocat algun equip bastant forts i després doncs, això doncs, ho hem pagat. Doncs a seguir treballant, a seguir lluitant, a esperar doncs, de poder la pròxima setmana de poder tenir un resultat positiu. Quan venen els resultats positius, vulguem o no, també les sensacions de les noies doncs, també és molt millor, les ganes que s'hi posen doncs, també, i bueno, intentarem doncs, que les coses surtin millor i seguir puntuant. Dissabte, l'Esfèric rebrà la visita del Ribes Les Lagunes de Madrid, equip que lluita per mantenir-se a l'Hoquei Lliga. El Centre d'Arts Escèniques estrena temporada amb la reposició de l'emblemàtica Oques Cretines, un cabaret literari de Carl Valentin que la companyia teatral El Globus va versionar l'any 1980 a Tafalitats, del mateix director alemany. Amb la traducció de Feliu Formosa i ara dirigida per Lluïsa Mallol, Oques Cretines és un recull de monòlegs, diàlegs, escenes i cançons escrites amb l'especial joc verbal de Valentin i que Formosa ha adaptat a la llengua i costums del país. El grup Tarzan Ronk Teatre és una jove companyia que es va estrenar amb un tràgic sense voler de Chekhov i que ara afronta el seu segon muntatge amb una obra que a Terrassa encara es recorda entre els ambients teatrals. Un muntatge que el públic va sortir força satisfet per la seva comicitat, el to grotesc d'algunes escenes i l'absurd de moltes situacions. Paral·lelament i coincidint amb la nova temporada, el CAET, fruit del Globus primer i del Centre Dramàtic del Vallès després, organitza una exposició sobre la companyia terrassenca al vestíbul del Teatre Alegria fins al 2 de febrer. La pianista Esperanza Martín ha encetat aquest dissabte la programació de música de l'Auditori Municipal. Ho ha fet amb l'espectacle Luces i Sombres, en el que ha buscat el contrast sonor i lluminós de diversos artistes que van agafar la pintura com a punt de partida del seu procés creatiu. És el cas de Sergei Rachmaninoff o la suite ibèrica d'Isaac Albéniz. A la segona part del concert, la pianista va enfosquir el concert amb la sonata D958 de Franz Schubert. El programa de l'Auditori continuarà el dijous 9 de febrer amb un concert d'estudiants i professors del Conservatori que interpretaran peces de guitarra de l'època modernista. I més música, el músic terrassenc de hip-hop Beto ha presentat aquest diumenge a la nova Jazzcava de Terrassa el seu primer treball titulat Los pies en el suelo. El disc consta de 16 talls on tots i cada un d'ells estan escrits pel raper garenc. Al costat de les 6 col·laboracions que completen el tracklist, fan de Los pies en el suelo un àlbum molt personal
amb una varietat d'estils que van des del funky fins al rap hardcore. Els instrumentals pertanyen a diversos productors a nivell nacional i internacional i sota la barreja i mastering a càrrec de Kurl Beats, amics i productor del raper. El disc està publicat a través de la discogràfica i estudi de gravació Temps Record. No veo casi nada porque las nubes están primero. Tiro pa'lante y dos adolescentes y me sorprendo porque lo ve más el culo que los dientes. Con este panorama simplemente río y entre saludos y suspiros yo me olvido del frío de atrás. Oh, tras este lapsus sigo caminando sin ningún rumbo fijo, pero lo estoy disfrutando. Amb el rap hip-hop de Beto tanquem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé, molt bona tarda.